Avui farem una sessió de Vinyasa Yoga Flow, que és un estil de ioga bastant actiu. Per tant, avui no us recomano per les persones que, si alguna persona està embarassada, només si és una yogini experta, vull dir, ja fa molt temps que fa ioga, perquè no podré donar tantes indicacions, perquè serà tot molt més seguidet. Comencem amb la presa de consciència, tanquem els ulls, posem els esquions davall d'una manta o d'un coixí, ens sentem de forma còmoda amb les cames creuades i portem les mans a damunt de les cuixes o bé cap avall o cap amunt, com ens sentim més còmodes. Tanquem els ulls i sentim com ens notem a nivell físic i energètic, a nivell de vitalitat. Fem respiracions una miqueta més llargues i més profundes pel nas, continuant fent un repàs pel nostre cos físic i energètic. Suaument portem les mans en direcció al pit, Anahata Chakra. Juntem les mans en Namaste Mudra i portem la front en direcció a les mans i posem una intenció per la classe d'avui. Una intenció, un sankalpa, és una frase curta amb temps present i afirmativa. Per exemple, estic relaxada. Inhalem, exhalem, farem uns petits moviments com vam fer ahir, que vau ser ahir, com s'han fet cercles sufis. Podem portar el coixí a davall o la manta la podem treure i el que fem és inhalar obrint el pit cap endavant, exhalar cap enrere. Inhalem, fem extensió d'esquena, exhalem, flexió de la columna. El moviment surt des de l'articulació coxofemoral. Podem tancar els ulls i gaudir del moviment. Suaument farem el moviment cap a l'altra banda, canviarem de sentit. Suaument deixem anar, portem les mans a les espatlles i farem cercles inhalant cap amunt, exhalant, baixem. Inhalem, pugem, exhalem, baixem. Fem-ho de forma molt suau. I canviem el sentit del gir. Inhalem, pugem, exhalem, baixem. Molt bé, suaument soltem. Juntarem els canells i farem moviments com donada amb els canells per tal de mobilitzar aquesta articulació. Ja que durant les diferents seqüències estarem bastanta estona amb els canells, amb les palmes de les mans al terra, per tant, utilitzant aquesta articulació. Podem fer els moviments també de rotació cap a un sentit i cap a l'altre.
suaument parem i com vam fer ahir també, inhalem al centre, exhalem cap a una banda, inhalem al centre, exhalem cap a l'altra. Notem l'estirament de la part lateral del tronc. Inhalant, exhalant. Inhalem, exhalem, inhalem i torsió. Inhalem, exhalem, torsió. Inhalem, exhalem, torsió. Continuem aquí. Inhalem, exhalem. I d'aquí inhalem i baixem el que puguem. O bé aquí, aquí, o baixem del tot. Intentem que els isquions, que els ossets del cul, toquin al terra. Així farem un estirament més profund a la part baixa de l'esquena i també als glutis. Inhalem, exhalem, canviem el creuament de les cames i tornem a anar cap avall. Aquí la diferència notareu que estireu més un maluc que l'altre. Inhalem, exhalem. Començarem amb la primera seqüència o el primer flow. Anirem a Marsarasana. Molt bé. I d'aquí començarem a fer moviments de maluc. Farem rotacions cap endavant i cap enrere fent cercles amplis. Aquí respiració natural, pel nas si pot ser. Si alguna, això sempre, si teniu algun dolor al canet, sempre podeu portar els avantbraços al terra. I canviem el sentit del gir. Anem cap a l'altra banda. Respiració natural pel nas. Molt bé. Portem el cos en posició neutra, portem els dits dels peus damunt de la màrfega i ens elevem a Adho Mukha Svanasana. Ens quedem aquí, fem uns petits moviments, com si caminéssim, portant un taló al terra, l'altre. Si alguna ja pot portar els talons directament cap al terra, de forma estàtica. Ano genital, baix ventre amb to, que vol dir és la panxeta, l'abdominal, cap a dins, el sòl pelvià cap amunt. I d'Adho Mukha Svanasana del gos, Katuspadasana. Recordeu que sempre podeu fer aquesta posició aquí o aquí, més suau. Molta propiocepció dels vostres límits. No forceu. De Katuspadasana anirem a Stangasana. Què vol dir? Els genolls al terra, el pit al terra i la barbeta al terra. Ens mantenim en aquesta posició. Les cuixes estan elevades, l'abdomen també està elevat. Inhaleu i exhaleu pel nas. De Stangasana, la posició dels 8 punts de recolzament, passem a
Urdhva Mukha Svanasana, és a dir, si podem, ens elevem, només toca la part superior dels peus i les mans. Si això és molt difícil, per qualsevol, podeu quedar-vos també amb l'Esfinx. De Ardha Mukha baixem totes i anem a Shavasana, elevant les cames, els braços i el tronc. Si això és molt intens, podem baixar les cames i simplement intentar elevar el tronc. Els glutis i els quàdriceps amb to. Respiració natural pel nas. Notarem obertura i tancament de les costelles, ja que la part abdominal està pressionada al terra. De Shavasana baixem i anem a l'Esfinx o a la Cobra Bhujangasana. Intentem portar les espatlles cap avall, glutis, quàdriceps amb to, per protegir la zona lumbar. Si alguna vol anar enrere, que ho faci. De Bhujangasana anem cap enrere, Pranatasana. Inhaleu i exhaleu en Pranatasana. Inhalem i anirem tots cap a la dreta amb la mateixa posició Pranatasana, però notant ara l'estirament de la part lateral esquerra del cos. Inhalem, anem cap al centre, exhalem, inhalem, anem cap a la banda esquerra, sentint ara la flexibilització de la part lateral dreta. Inhalem, anem cap al centre, exhalem, inhalem, quadrupèdia, inhalem, exhalem, inhalem, Adho Mukha Svanasana, i o bé caminant o bé amb un petit salt portem els peus entremig de les mans i molt suaument amb les cames flexionades anem pujant vèrtebra a vèrtebra. L'últim que s'eleva és el cap, Tadasana, la muntanya. Inhaleu i exhaleu, tanqueu un segon els ulls i preneu-vos uns segons per notar com esteu a nivell físic i energètic, com hem fet en la presa de consciència assegudes. Començarem amb el segon flow, la segona seqüència. Des de Tadasana, dobleguem els genolls, portem el tronc en direcció a les cames, les mans al terra, portem les cames enrere, Adho Mukha Svanasana. El gos que mira cap avall. Adho Mukha Svanasana, Katuspadasana. Recordeu que podeu portar els genolls al terra i els avantbraços al terra. De Katuspadasana baixarem o bé, mireu primer, genolls, pit, front al terra, o bé enxaturant la Dandasana si és possible. Inhalem, Bhujangasana, o l'Esfinx, avantbraços al terra. De Bhujangasana, elevem els genolls, Urdhva Mukha Svanasana, un gos que mira cap amunt. De Urdhva Mukha Svanasana, Adho Mukha Svanasana, el gos que mira cap avall. Inhaleu i exhaleu, llarg i profund. I de Adho Mukha Svanasana farem 6 vegades
flexió cap a la planxa. Inhalem en Adho Mukha, exhalem Katuspadasana. Inhalem Adho Mukha, exhalem Katuspadasana. Inhalem Adho Mukha, exhalem Katuspadasana. Anujit al baix ventre amb to. Inhalem Adho Mukha, exhalem Katuspadasana. Recordeu que podeu posar els avantbraços al terra. Inhalem Adho Mukha, exhalem Katuspadasana. Inhalem Adho Mukha, exhalem Katuspadasana. Això per a les persones que tenen mal als canells. Inhalem Adho Mukha, exhalem Katuspadasana. Inhalem Adho Mukha, exhalem la planxa. Inhalem Adho Mukha. Inhaleu i exhaleu llarg i profund. Dobleguem les cames i caminem cap a les mans o bé fem un saltet i portem els peus entre les mans. Suaument, vèrtebra a vèrtebra, amb els genolls doblegats, anem elevant-nos, baixem les espatlles, Tadasana, la muntanya. Inhaleu i exhaleu, llarg i profund, tanquem els ulls. Noteu com es trobeu a nivell físic i a nivell energètic. A nivell energètic, és a dir, la vostra vitalitat. Començarem amb la tercera seqüència. Inhalem, baixem, dobleguem els genolls i baixem el cos cap avall, el tronc damunt dels genolls. Recordeu que sempre que necessiteu descansar, descanseu, d'acord? I després us torneu a introduir al flow quan noteu que podeu. Molta propiocepció dels límits. Deixeu anar el cap uns segons. De Tadasana, aquí a Parahastasana, i si podem, estirem les cames. Si podem. Notem tot l'estirament isquiotibial, podem estar aquí o aquí. Intentem tenir l'esquena rectificada. Baixar des de l'articulació coxofemoral. Parahastasana, amb un salt o caminant, tornem Katuspadasana. Anujit al baix ventre amb to. De Katuspadasana, anem a Adho Mukha una altra vegada. Elevem la cama dreta. I portem la planta del peu dret endavant. Portem la planta del peu esquerre cap al terra, en una posició d'uns 45 graus, i amb força abdominal ens elevem. Virabhadrasana número 1, el guerrer número 1. Podem portar les mans al centre del pit o elevar-les. Les espatlles cap avall, trapezis relaxats. Inhalem i exhalem. De Virabhadrasana número 1 anem a Virabhadrasana número 2. Inhalem i exhalem, mirada per damunt de l'espatlla dreta. Virabhadrasana número 2, Viparita Virabhadrasana número 2. El guerrer número 2 al revés. Recordeu sempre que podeu tenir la mà aquí, podeu portar cap aquí. No fa falta que aneu a l'expressió màxima de la posició. Intenteu que el genoll no se'n vagi cap a dintre, sinó tenir-lo alineat. Inhalem. Amb pulmons plens pugem. Exhalem. Tornem a Virabhadrasana número 2. Inhalem, estirem les dues cames i portem el cos cap a la dreta.
Trikonasana, el triangle. Podem portar la mà aquí i la mirada cap avall. De Trikonasana, dobleguem una mica la cama dreta, portem la mà dreta cap al terra i elevem la cama esquerra. Anirem a Ardha Chandrasana. Si aquest és el límit que podem arribar avui, és el màxim on podem arribar, ens quedem aquí. Si podem anar una mica més enllà, intentem portar o obrir la cadera, aquí, estirant dues cames i elevar la mà esquerra. Si això encara és molt senzill per a algunes, poden anar a buscar-se amb la mà el turmell esquerre. Una variant de la mitja lluna a Ardha Chandrasana. Inhalem i exhalem llarg i profund. Allà on estigueu podem estar aquí, aquí o simplement aquí. Totes les posicions estan bé. Estem treballant l'equilibri. De Ardha Chandrasana, suaument baixem la cama esquerra, ens elevem, Trikonasana. Portem la mà esquerra al terra, la mà dreta al terra, Adho Mukha Svanasana. El gos que mira cap avall. Molt bé. D'aquí, Adho Mukha Svanasana, anirem a una posició de rotació del cos. Farem el que puguem, d'acord? Mireu, podem fer simplement portar el genoll al terra i fer aquí la variant més senzilla, o bé intentar portar mà dreta, peu dret al terra i anar fent rotacions. Podem quedar aquí, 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 o fins i tot arribar al Chakrasana, el que seria el pont. Aquí inhaleu i exhaleu on estigueu. Sobretot, no sou mal, aquesta és una posició una mica complicada. Molt respecte al vostre cos. Inhalem i a poc tornem cap al centre, allà on estiguem. Exhalem. Adho Mukha Svanasana. Inhalem, exhalem. Recordeu que sempre podeu portar els genolls al terra o els braços al terra. D'aquí anem cap a Chatuspadasana, genolls, pit, front al terra o bé Chaturanga Dandasana. Ens elevem inhalant en Shavasana. Intentem agafar-nos els turmells d'Anurasana, l'arc. Li fiquem bona cara si podem per l'estona. Inhalem, suaument soltem. Exhalem, quadrupèdia. Inhalem, Marjarasana. Exhalem, Adho Mukha Svanasana al gos. I caminant amb un salt, portem els creuets endavant, dobleguem cames i suaument, vèrtebra a vèrtebra, ens anem elevant. Tadasana, la muntanya. Podem tancar els ulls. Inhaleu i exhaleu llarg i profund. Ficaré cap allà perquè pugueu veure bé l'altre cantó. Repetirem la mateixa seqüència amb l'altra cama.
extensions, portem el tronc cap avall, les mans al terra o a damunt del sec de la cama, Padahastasana, perdoneu. La posició de hasta, les mans cap a pada, els peus. De Padahastasana portem les mans una mica cap endavant i jo ve caminant amb un salt Katus Padasana. De Katus Padasana a Adho Mukha Svanasana. Elevem ara cama esquerra i portem la planta del peu esquerra en direcció a les mans. Portem la planta del peu dret al terra i amb força abdominal ens elevem. Virabhadrasana número 1. El guerrer número 1. Intenteu que el genoll no se'n vagi cap a dintre, sinó que estigui alineat, genoll amb turmell. I al plantar dret, alineat amb taló esquerre. De Virabhadra número 1, anem a Virabhadrasana número 2. Mirada cap a la mà esquerra. De Virabhadrasana número 1, Viparita Virabhadrasana número 2, a Viparita Virabhadrasana número 2. Inhaleu i exhaleu, llarg i profund, notant l'estirament a la part lateral esquerra del cos. La cama de darrere estirada, la davant doblegada, que no hi hagi un moviment del genoll cap a dins. Genoll alineat amb turmell. Inhalem. Elevem, exhalem, estirem la cama esquerra, inhalem i des de la cintura ens projectem cap endavant, Trikonasana. Podem estar aquí, mirant cap endavant, mirant cap al dit gros del peu. Trikonasana, anem a Ardha Chandrasana, com hem fet abans. Recordeu, dobleguem la cama esquerra, mà esquerra al terra i elevem una mica la dreta, d'acord? Aquí, o si podem, anem fent rotació del cos fins a arribar a aquesta posició, les dues cames estirades, la mitja lluna. Si alguna veu que aquesta posició li és relativament senzilla, pot anar-se a buscar el turmell dret i obrir aquí, notant més l'estirament dels flexors de la cama. Inhaleu i exhaleu pel nas, de forma natural, en qualsevol de les posicions que estigueu. Recordeu que és una posició d'equilibri, vigileu a caure. Mirada fixa en un punt, si pot ser, respiració llarga i profunda. Inhalem, suaument portem la planta del peu dret cap al terra i tornem a Trikonasana. De Trikonasana, inhalem, portem amb dues mans al terra, exhalem, Adho Mukha Svanasana, el gos que ve cap avall. Inhaleu i exhaleu, llarg i profund. Molt bé. D'aquí farem la mateixa posició que hem fet abans, aquella rotació del cos, però ara amb la mà esquerra i el peu esquerre al terra. Podem fer això simplement, com he dit abans, aquí o aquí. O bé, anar més enllà, portant el cos cap a l'esquerra, aquí. I anar avançant, si podem, fins a arribar, si algú pot només, a la posició
de chakras, o Urdhvanuttanurasana també li diuen, que és el pont. Inhalem i exhalem llarg i profund, tant tota l'obertura pectoral, tot el treball de glutis, d'abdomen, de quàdriceps. Inhalem i suaument tot estiguem, tornem cap al centre i tornem a Adho Mukha Svanasana, el gos que mira cap avall. Inhalem, exhalem, d'Adho Mukha Svanasana, Katuspadasana. De Katuspadasana, genolls pit front al terra o bé Chaturanga Dandasana. Chaturanga Dandasana, inhalem, Shalabhasana. De Shalabhasana anem a buscar-nos els turmells d'Anurasana, là. De l'Anurasana deixem anar. Inhalem, quadrupèdia, exhalem, inhalem, Marjarasana, el gat, exhalem, Adho Mukha, inhalem i exhalem, inhalem, o bé caminant un petit salt, els peus entre les mans, cames doblegades molt suaument, vèrtebra a vèrtebra, ens elevem, Tadasana, la muntanya. Tanqueu els ulls, respireu més llarg i més profund. Noteu com us sentiu a nivell físic, com noteu el cos, i a nivell energètic, la vitalitat. Farem unes quantes respiracions més llargues i més profundes. Inhalem, elevem els braços, exhalem, baixem. Inhalem, exhalem. Cadascú al seu ritme. Inhalem, exhalem. La última. Inhaleu, exhaleu. Molt bé. Tornem a fer una altra seqüència. Regarem una vegada les cames. Portarem el tronc damunt de les cames. Baixarem les mans i amb un saltet o caminant, Katuspadasana. Molt bé. Aquí, de Katuspadasana, què farem? És moviments dinàmics de torsió, però us ensenyo des del... Podeu estar a terra, si esteu molt cansades amb Katuspadasana, us podeu quedar aquí mentre us ho mostro. Molt bé, el que farem és inhalar i a l'exhalar anirem fent una petita torsió cap a un cantó. Podem estar, mireu aquí, si veieu que no us és possible fer-les de dalt, farem aquí i aquí estem mobilitzant tota la part de la musculatura abdominal, els oblics d'aquí del cantó, d'acord? A part del recte abdominal, el transvers, els oblics. Podem estar aquí o aquí. I després cap a l'altra banda.
El que hem de sentir és el treball dels oblics. O la podem fer completa. Aquí i aquí. El que cadascuna triï. Fem juntes, inhalem, exhalem. Podeu fer la posició més fàcil, Inhalem, exhalem. Inhalem, exhalem. Inhalem, exhalem. Inhalem, exhalem. Inhalem. A l'exhalar, sobretot, han agitat el baix ventre amb molt to. Inhalem, exhalem. Inhalem, exhalem. Inhalem, exhalem. Inhalem, exhalem. Baixem, genolls, pit, front, chaturanga. Inhalem, Bhujangasana. Exhalem, Adho Mukha. Elevem, cama dreta. Portem peu dret entre les dues mans. Ens elevem, Virabhadrasana número 1. Aquí o aquí. Mans en Namaste o mans en Anjali Mudra. Inhaleu i exhaleu. Molt bé. Portem les mans cap enrere, creuem les mans, veieu aquí, i portem el dit gros de la mà dreta pel damunt del dit gros de la mà esquerra. Des d'aquesta mateixa posició portarem el cos cap avall, Sirangustasana. Sirangustasana és la postura en qual Sira, el cap, vol arribar a angusta, el dit gros del peu. Intentem que no tot el pes recaigui sobre la cama dreta, la cama que està al davant, sinó que també hi hagi pes a la cama esquerra, que estigui ben repartit. Per això el que fem és portar la planta del peu esquerra ben anclada al terra, a la mà. No anem cap endavant, sinó que intentem equilibrar el pes. Inhaleu i exhaleu llarg i profund. Soltem el capell, soltem les cervicals. Intentem cada vegada els braços vagin una mica més endavant, flexibilitzant les espatlles. Suaument inhalem, desfem les mans, exhalem i portem la cama dreta cap a l'esquerra. Anem a Ekapada Kapotanasana, que seria la paloma real. Si això és molt difícil o és impossible, el que farem, com que no tenim moltes mantes ni coixins, que farem és portar la cama esquerra cap al davant. Aquí on volem notar sensacions, bàsicament, a la part externa del maluc dret. Per tant, quan notem sensació aquí, ja és correcta la posició o ja volem anar al focus de la posició. Allà on estiguem, el que fem és baixar cap avall. Inhalar i exhalar, llarg i profund. Aquí, aquí, o bé la posició completa. Si això és molt difícil, també podem portar els punys a damunt de la màfia i la front damunt dels punys, o bé aquí amb el capet. O fins i tot, si teniu la manta a prop, portar la manta i portar un canó. I aquí soltem, deixem anar una mica tota la intensitat acumulada. Inhaleu i exhaleu llarg i profund. Si podem estar uns segons amb silenci en Ekapada Kapotanasana.
suaument. Inhalem, exhalem, inhalem, portem els dits del peu damunt de la mà, del peu esquerre, exhalem, portem la cama dreta cap enrere, Adho Mukha Svanasana. Inhaleu i exhaleu llarg i profund. Farem el cantó contrari. Primer farem Chatuspadasana una altra vegada. Comencem aquí, com hem fet abans, que van fer les torsions. Molt bé. I d'aquí intentarem. Podem portar, com ha dit abans, aquí. O aquí. I farem unes petites flexions. Per fortificar els braços. L'entrenament amb el pes corporal va molt bé per la creació d'osteoblasts, és a dir, cèl·lules que ajuden cèl·lules dels ossos i ajuden molt a les persones, sobretot a les dones, quan se té la menopàusia, amb edats més avançades. I aleshores és molt bo treballar amb el nostre pes corporal. Molt bé. O bé, aquí, per sempre, respectant molt els nostres límits i avançant a poquet a poquet. O bé, aquí, i portarem el peu dret damunt del turmell esquerre. Anirem a Chatuspadasana completa, avançant una mica el cos, i farem unes petites flexions. Aquí mateix, o bé, si podem, més avant. 6. Inhalem, amunt, exhalem, baixant. Inhalem amunt, exhalem, baixant. Aquí, sobretot, tot el tronc amb to. Amb genital baix ventre, amb to. Si això és molt difícil, aquí. Molt suau. Molt suau. Molt bé. Portem les dues cames al terra i ara ho fem portant el peu esquerre damunt del turmell dret. I el mateix. Inhalem, exhalem. Inhalem, exhalem. Inhalem, exhalem. Aquí, recordeu també. La última, inhalem, exhalem, Chatuspadasana. De Chatuspadasana, genolls, pit, front, al terra o Chaturanga Dandasana. Chaturanga Dandasana, Bhujangasana, la cobra. Inhalem, exhalem, per nas llarg i profund. Inhalem, Adho Mukha Svanasana. El gos que anirà cap avall. D'Adho Mukha Svanasana, portem ara la cama esquerra, la planta entremig de les dues mans, portem la planta del peu dret a terra i amb força abdominal ens elevem. Virabhadrasana número 1. Aquí o aquí. Ara que estem una mica més cansades, intenteu que la col·locació del cos sigui correcta, sobretot els genolls. Que el genoll no vagi cap a dins, que estigui alineat amb el turmell, arc plantar, dret alineat amb taló esquerre. De Virabhadrasana anem a Sirangasthasana, però a l'altra banda. Creuem els dits i ara és el dit gros de la mà esquerra que està per damunt del dit gros de la mà dreta. I d'aquí baixem el capet, el cos, el tronc. Podem estar aquí, Però deixem les cervicals caure amb el seu propi pes en descàrrega. Inhaleu i exhaleu llarg i profund. Notem l'estirament amb dues cames. Com he dit abans, no poseu tot el pes a la part de davant del cos, sinó equilibrem el pes corporal de davant a darrere.
suaument desfem les dues mans i portem la cama esquerra cap a la dreta, amb cap a la capotassa, com hem fet abans. Molt bé, si no podem estar en aquesta posició, recordeu, ficar aquí per veure millor. Portem, si no podem estar aquí, portem la cama dreta, l'anem avançant, i tot aquí. Aquí hem de sentir, hem de notar l'estirament al maluc esquerre, sobretot, i si estem ben estirades, també farem els flexors de la cama dreta i a l'engonal. Com hem fet abans, si voleu, podeu portar la manta aquí, la posició, qualsevol de les posicions que estigueu, i deixar anar aquí, o aquí, o aquí, sentint l'estirament del maluc, de la part exterior del maluc esquerre, sobretot. I aquí solteu, tanqueu els ulls, inhaleu, exhaleu, llarg i profund. Les persones que els sigui molt fàcil han d'anar obrint més la cama fins a tenir una posició gairebé de 90 graus. Inhaleu, exhaleu, llarg i profund. Manteu el tronc amb descàrrega, manteniu els espais amb descàrrega, els canells amb descàrrega, qualsevol intensitat que s'heu pogut acumular, la soltem. És a dir, anem prana, energia vital, exhalem apana, qualsevol resta d'energia que no necessitem, la soltem, la deixem anar. Inhalem, suaument ens elevem, exhalem, obrim les cametes, la podem tenir obertes aquí, allà on estiguem còmodes. Si necessiteu posar-vos la manta davant dels quions, ho feu, d'acord? Treballarem una mica més aquesta obertura, estirament isquiotibial, per tal d'anar alentint, anar entrant més a l'interior de nosaltres mateixes, activant el sistema nerviós parasimpàtic que ens indueix a la relaxació. D'aquí el que fem, primer, si diu també la manta, que podem fer, la podem utilitzar, és anar cap a la dreta del nostre cos i fer un estirament aquí. D'acord? Però podem portar la manta aquí. I aquí ens deixem anar. Els peus ara els deixem relaxats. Si això és massa senzill, podem anar aquí. Intentem, però, que el gluti esquerre no s'elevi o no s'elevi molt. Per tal de notar tot l'estirament a la part lateral esquerra. Aquí, si podem, tanquem els ullets.
suaument amb les mans ens elevem, exhalem, portarem el cos ara cap endavant, o aquí, hem de notar la part interior de les cames, els engonals. El mateix, podem utilitzar la manteta, o bé si aquí anotem, portem les mans cap enrere i tanquem els ulls en qualsevol de les posicions que estiguem. Anem fins aquí, aquí, aquí. Si alguna li és molt senzilla aquesta posició, i a part de facilitat de la rotació interna del fèmur, segurament podrà baixar aquí o aquí. No hi ha cap posició que sigui millor, simplement el que hem de notar és tota la flexibilització de la part interna de les cames. I si volem podem portar les mans al Namasté. Aquí, a part del tema energètic, de ajuntar les mans i la connexió entre ambdós hemisferis, també ens ajuda a portar a fer aquesta posició amb els braços, a estirar les aixelles i les espatlles. Inhalem. Suaument, si estem més avall, amb ajuda de les mans ens elevem i ara anirem cap al cantó esquerre. Aquí, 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 aquí. Hem de notar l'estirament a la part lateral dreta i també notarem tota la part posterior de la cama. Inhaleu i exhaleu llarg i profund. Si us venen pensaments, torneu a una posició, noteu quin és el punt on noteu més sensació i a aquest punt i respireu, porteu la respiració en aquesta zona, en aquesta àrea, com si fos allí on tinguéssim els pulmons. I si inhalés i exhalés, a través de la zona on notem més sensació. Donant-li oxigen, atenció. Quan portes atenció en l'àrea que hi ha més dolor i portes més sang, més rec sanguini, i això fa que naturalment s'escalfi i es relaxi. Inhalem. Ens elevem. Exhalem. Molt, molt suaument tanquem les cametes i anem a fer una relaxació amb música. Ens estirem damunt de la màrfega. Si tenim una manteta, ens posem la manta damunt. Baixem, plantes els peus al terra o cames estirades i permetem que el nostre cos caigui en descàrrega damunt de la màrfega, inhalant i exhalant llarg i profund.
permetin anar portant el cos cap a un cantó. Estem un moment en posició fetal, fent una inhalació i una exhalació més llarga i més profunda. I a poc, quan el nostre cos ens ho permeti, amb ajuda de les mans, sense obrir els ulls encara si podem, ens anem elevant. Creuarem les cames, obrirem els ulls, portarem les mans al centre del cor, portarem la front en direcció als dits de les mans, recuperarem la intenció per la classe d'avui. Inhalem, exhalem, i amb la intenció de compartir els beneficis d'aquesta classe amb la resta d'éssers conscients, Om Loka Samasta Sukhino Bhavantu. Inhalem, exhalem, finalitzem cantant un Om. Om Shanti, que hi hagi pau. Namaste. Klart.